aquesta sintonia saludem, com sempre, el nostre company d'informatius. Bon dia, Pau. Bon dia, Helena. Què tal, com anem? Bé, mira, dia de pluja avui, no? Sí, i no poca, I no poca. No, cau bé ara mateix, I està tot molt apagat, està tot molt fosc, massa tot fosc. Però bueno. Normalment ja passa quan plou, que és del dia tapadot. És el que toca, és el que toca. Bé, avui parlem d'aquest taller, no?, que ens proposa Amics per l'Art del Maresme. Explica'ns. Sí, doncs mira, és un taller de gel i print i, evidentment, no vull anar aquí jo d'entès, no tenia absolutament ni idea de què estàvem parlant fins que no he parlat amb la Roser. T'haig de dir que segueixo tenint dubtes, no dubtes, però sí que lo típic que fins que no ho veus a la pràctica et costa una mica fer la idea, no? Bàsicament ens hem d'imaginar unes planxes de gel que són relativament flexibles i combinades amb la pintura acrílica i elements de la natura, doncs pots fer obres interessants que deixarem penjades alguns exemples a la web, a la notícia, quan pengem a la web. El més important en aquest cas és que no necessites experiència prèvia. Per tant, és un taller ideal per gent com jo, per exemple, que és absolutament negada en el món artístic i en el món creatiu. Apuntat nom. Sí, ara em falta un altre element, que és tenir paciència, i això sí que a mi em costa molt. Però bueno, a poc a poc, anem a poc a poc, en aquest cas. L'art implica paciència. Sí, per això ho dic. Per això ho dic que ens portem molt malament. Des de sempre ens hem portat fatal, però bé, cadascú amb lo seu, Bàsicament, això es farà el dissabte dia 14. És un taller d'un únic dia, intensiu, de 10 a 1 del migdia. En aquest cas, l'entitat proporciona tot el material necessari i, evidentment, doncs, el preu és més reduït pels socis d'Amics per l'Art del Maresme. Ens ha comentat la Roser que queden molt poques places, per tant, tothom que vulgui participar que corri, o ha d'enviar un correu electrònic a amicsperlart@gmail.com, tan senzill com això, i com dic, doncs he pogut parlar amb la Roser, que ens explicava bastant millor que jo què vol dir aquesta tècnica. Gel i print és com un gravat, diguéssim, però amb una planxa flexible. En diuen geli en anglès, nosaltres podem dir de gelatina, de gel, hi ha qui diu. És com unes plantilles que es fan, que són flexibles i com translúcides. Doncs llavors, a sobre d'això s'hi posa una capa de pintures acríliques, es poden posar diferents colors i s'escampa ben bé. És una tècnica realment apta per tothom, encara que no tingui gens d'experiència, ni digui, és que jo no sé dibuixar, no sé pintar. No s'ha de saber res de tot això, perquè realment el que dibuixes són les fulles que tu hi poses i tots aquests elements vegetals, o el que vulguis, poden ser fils molt finets, així. I llavors es posa a sobre de la planxa aquesta, es posa una capa de pintura, s'estén amb un corronet, que nosaltres posem tot el material, s'estenen, pots posar un color, 2, 3, s'estén ben estès i a sobre s'hi posen aquestes fulles. Llavors, a sobre un full d'una cartolina que tenim especial, i llavors posarem aquest full i llavors amb la mateixa mà o amb algun estri es va aixafant tot però es fa una cosa una mica ràpida i llavors es treu el full i ja queda. Aquestes fulles queden impreses en aquest full. Pau, jo crec que és molt fàcil, el pots fer, totalment. Mira, jo crec que ja haurà prescrit amb els anys que fa. Puc reconèixer i dir públicament que, per exemple, tots els treballs de plàstica de l'institut no en vaig fer ni un. No els va fer tots la meva mare. Literal, Tots. Jo crec que ja ha prescrit, perquè hauran passat més de 10 anys. No en vaig fer ni un. I és que encara hi seria. És trampa, Sí, però que encara hi seria, i no és conya, encara hi seria. Si els hagués de fer jo, encara estaria repetint no sé quin curs era. Se m'ha donat sempre molt malament. No és que la resta de coses se'm donguin molt bé, però aquesta fatal. Però bé, per algú que tingui una mica més de capacitat, ja sap el que ha de fer. Molt bé, i el que és important de dir també és que aquestes obres després seran exposades, no?, a l'exposició de primavera que fan sempre Amics per l'Art del Maresme. O sigui, també, mira. I tant, ben apuntat. I també, ja que hi som, per acabar de rematar-ho, ja ens ha avançat que el juny i al setembre hi haurà un nou taller d'una altra tècnica, però en aquest cas doncs, l'entitat no s'atura i segueix organitzant activitats d'aquí en endavant. Fantàstic. Pau, tornem a parlar aquest matí, oi? Doncs intentaré que sí, com sempre et dic, d'alguna manera o altra, i si no, doncs més informació a l'informatiu. Vinga, fins ara mateix. Que vagi molt bé.